Hola, hola, què tal? Benvinguts al Sense Control. Un matí més, Helena Batista, com estàs? Bon dia. Molt bé, molt bon dia. Avui més fresqueta que ahir, eh? Sí, eh? Avui fa fred. Avui, sí. Avui han pujat les temperatures. Bueno, han baixat les temperatures, han baixat. Però no ens aturarà per fer les preguntes del dia. Som-hi amb ella, va. Mira, avui aprofitem que es celebra el dia de l'amor impossible. Ah, i que, quina pregunta fem? Aquell amor platònic. Aquell amor que... Aquell que dius... crush. Ara es diu crush, això. Crush, és més maco platònic. Clar. És més bonic. Bueno, doncs la pregunta del dia és... Com recordeu el vostre primer amor? Ah, molt bé. Que el primer amor no s'oblida mai. No, és aquell que et marca per tota la vida. Marca. A bé o a malament. Exacte. No se sap. Però bueno, la pregunta és perquè avui tenim un nou sorteig. Avui sortegem un menú degustació de tapes i vermut per a dues persones a El Mamón, una antiga fàbrica d'anxoves del Raval reconvertida en un restaurant amb una decoració industrial i elegant. A més de ser pet-friendly, El Mamón compta amb una carta variada que ofereix cuina de qualitat i productes de proximitat. No perdeu temps i participeu en aquesta experiència per llepar-se els dits. Al telèfon al 93-667-0022. Escolta, truqueu i cap al Mamón. No? Bueno, restaurant... No, no. El restaurant és el seu nom, és un nom peculiar, però nosaltres encantats que col·laborin amb el nostre programa. Un dia estàs enfadat, pots dir... Me voy al Mamón. Me voy al Mamón. Clar que sí. Doncs ja ho ha dit l'Helena, el telèfon de directe del programa. Us esperem participant. Helena, anem ara amb l'actualitat marcada per aquelles notícies que ens fan tant de riure, són virals, i és que venim de 2 anys marcats per la pandèmia i aquest any sí que se celebra un carnestoltes d'una manera original, de la manera de sempre, eh? Atenció, perquè la venda de disfresses repunta, però no arriba al nivell d'abans de la pandèmia. Però, per sorpresa de molts, com dèiem, les botigues de disfresses asseguren que les vendes no tenen res a veure. Cada vegada més, la gent opta per comprar les seves disfresses per internet, tot i que s'ha notat un repunt de les vendes als establiments del sector. Encara són molt lluny de les de l'any anterior. No sé si podem veure un vídeo on aquestes vendes, no? Aquests responsables de les botigues asseguren que no, les vendes no són com les d'abans. Mirin. Participació al Carnestoltes de Banyoles i Porqueres, la comarca continua celebrant aquesta festa i aquest cap de setmana és el torn de Serinyà. La celebració del Carnestoltes es concentrarà durant el matí del proper dissabte 18 de febrer. Des de les 11 fins a les 2 del migdia, l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola Vora Gran ha preparat un seguit d'activitats adreçades sobretot als més petits de la casa. Així doncs, des de primera hora s'obriran les inscripcions pel concurs de disfresses al pavelló. Tot seguit començarà un festival de jazz dance en el que els participants han de preparar un ball relacionat amb la disfressa. La celebració del carnestoltes... Demanem disculpes, no era aquest el vídeo, però ciutats i pobles com Banyoles estaran preparats aquest cap de setmana, des d'avui fins aquest cap de setmana, per celebrar el Carnestoltes. I canviem de tema perquè el conegut col·lectiu d'art nord-americà MSCHF, si no ho dic malament en anglès, presenta un controvertit calçat inspirat en un personatge de dibuixos animats. És aquest. Mirin, aquest és el titular. Són unes botes vermelles, en anglès Big Red Boots. És com es diuen aquestes botes enormes qualificades a xarxes com les ridícules botes vermelles que s'estan posant de moda. S'han convertit en el calçat més controvertit del moment. Segons va anunciar el seu col·lectiu creador, les Big Red Boots surten a la venda avui mateix pel mòdic preu d'atenció $350. Hi ha gent a TikTok que ja té primeres reaccions. Miri. Podemos tener las botas de Astro Boy. ¡Estoy feliz y enojado! Sí, así es. Así mero como me escuchaste. De Astro Boy. La compañía de arte estadounidense MSCHF, la cual ha producido una alta gama de obras de arte, arrancó con todo este 2023. Las grandes botas rojas inspiradas en Astro Boy. Y tienen un precio de $350. ¡Un demonio! ¡Lo que faltaba! Pero Mish, ¿quién es Astro Boy? Es un manga japonés el cual fue publicado en 1952 por Osamu Tezuka. Este manga pertenece al género shonen, es decir, que está dirigida al público joven masculino. Astro Boy cuenta con 112 capítulos, las cuales relatan las aventuras en un mundo futurista de un androide. Aquí mi pregunta es, ¿tú las comprarías? Oiga, ya podemos tenerlas.
Ho hem dit abans, eh? $350. Helena Batista, és el preu d'aquestes botes. Què et semblen? Doncs, mira, a mi m'han recordat el Mazinger Z, que també porta unes botes així, de grans, no? Però jo no les veig molt còmodes. Em recorden una mica les botes de quan vas a la neu. Unes que eren rodonetes. Sí, és veritat. Recorden aquestes? El fet és que la gent les ha criticat molt i altra gent se les està comprant per posar-se-les. Imagina. Helena, avui també estem atents perquè en uns minuts al programa anirem en directe fins a al Palau Sant Jordi, on arriba el nou show Disney on Ice. Connectem amb la nostra companya Cristina Bolívar. Muy buenos días. ¿Qué ambiente se respira ahí en el Palau Sant Jordi? Bueno, la magia, hay que decirlo, Sergio y Helena, ha llegado a Barcelona a través de Disney. Desde los más chiquititos hasta los más grandes podremos disfrutar de esta maravillosa evento o actividad que se estará realizando desde el 16 hasta el 19. 3 días llenos de magia en nuestra preciosa ciudad condal, y en estos momentos veréis al fondo un poco de lo que es el entrenamiento que realizan cada día para la preparación de esta maravillosa escena, puesta en escena en vivo y en directo en uno de los escenarios más emblemáticos de Barcelona, como lo es el Palau Sant Jordi. Así vemos la preparación de los acróbatas, del patinaje sobre hielo, y no les digo todo lo que se nos viene encima con la escenografía extraordinaria que nos recordará a las mejores películas de Disney. Cristina, en unos minutos, no te muevas de allí, conectaremos contigo y también hablaremos con uno de los artistas y el director de este show. Gracias, Cristina, por estar hoy con nosotros. Helena, deixem les notícies enrere, anem amb la foto del dia. Doncs mira, avui tenim unes fotografies molt bones perquè, a més, com estem en el dia de la botifarra d'ou, em sembla que és avui, si no m'equivoco, doncs tenim la foto d'Artemi i de Maribel des de Sabadell. Anem a veure aquestes fotos. Mira, menjant la botifarra d'ou. Ah, molt bé. Eh? Oi que és avui? Avui és el primer dia de botifarra. Avui és el dia del dijous llarder, dia de carnestoltes. Mira. Hi ha gent com l'Artemi i la Maribel des de Sabadell que gaudeixen des de primeres hores del matí, Helena, amb una copeta de vi, amb la Vanguardia al darrere. Això és un esmorzar de poble. Esto es costumbrismo catalán. Això és esmorzar com Déu mana. Clar, clar. Com ens han enviat aquesta foto, Helena? Molt fàcil. Han marcat el telèfon que surt a pantalla, que és el nostre WhatsApp, sí, o ja el tenien guardat i han fet zap. I ens han enviat la fotografia.